Aquest divendres ha estat inaugurat el Centre de Serveis Socials Puig Castellar, un equipament que reforça l'atenció social a la ciutadania amb menys recursos del districte 3. Aquest centre inclou diferents serveis. Per una banda, l'oficina d'atenció a les famílies dels barris de Singuerlín, les Oliveres, Can Franquesa i la Guinardera, abans ubicada a l'Avinguda Catalunya 41, que ara s'ha traslladat a l'Avinguda Puig Castellar número 16, al barri de Singuerlín. Aquí els professionals de serveis socials s'atenen a les famílies que pitjor ho estan passant en aquesta època de crisi i donen resposta a les seves necessitats bàsiques. Per altra banda, el centre continua funcionant al menjador social municipal, al qual s'ha afegit un servei de dutxes i properament s'habilitarà un servei de bugaderia. Aquest servei dona resposta a les necessitats d'alimentació de molts ciutadans i ciutadanes des de fa 20 anys. Al mateix espai, les entitats del tercer sector de Santa Coloma disposen d'un espai de reunions per facilitar la seva tasca i l'atenció a la ciutadania. L'acte d'inauguració ha estat presidit pel tinent d'alcalde de Benestar i Famílies de l'Ajuntament de Santa Coloma, Raúl Moreno, qui ha estat acompanyat per diversos regidors i regidores de la ciutat, pels tècnics de les instal·lacions i els ciutadans i ciutadanes que han volgut estar presents. El que fem és dotar-la d'un millor contingut, dotar-la d'uns serveis de qualitat, tant per als professionals que necessiten en aquests moments treballar en condicions òptimes de feina, que els hi permeti una millor atenció al ciutadà, també que els permeti atendre aquestes situacions en condicions de seguretat i, per altra banda, com no podia ser d'una altra forma, a les 3.000 persones que aquest any segurament en seran més que l'any passat van visitar l'OLAF de Singuerlín. Els ciutadans i ciutadanes disposen d'un telèfon d'atenció a les famílies, a través del qual podran demanar cita amb els serveis socials d'aquest nou centre o d'altres de la ciutat durant tots els dies de l'any.